El cos esvelt vesteix de vels lluents que en moure's transparenten, i un bell collar de perles llueix al coll, com els capolls que esclaten les gotes de rosada. Als llavis du el fresc somriure dolç de qui se sent feliç i ho diu amb clara veu de pura llum, creient que on és no hi ha ningú que escolta el seu secret joiós ni cap perill de res. De colp, un branquilló tot ple de punxes com un parany l'enganxa. Amb barraps a la pell, a terra cau. Un plor tendre i amarg fereix la nit, adolorides perles, un llamp llunyà. I, a l'alba, en la grisor més grisa, núvols negres. Brutes de sang i pols, entre pètals marcits, roden les llàgrimes. La lluna nova fuig. El jardí no té ja cap joia jove.